Com esteu? Benvinguts i benvingudes al serial d'entrevistes a alcaldes del territori per conèixer l'actualitat municipal ara que ja estem acabant aquest 2022 i també encetem ja aquest 2023 amb aquests reptes de futurs arreu del territori, arreu dels municipis de la nostra demarcació. I avui anem fins al Baix Camp, anem fins a Montbrió del Camp per conèixer tota l'actualitat municipal. Ja sabeu, ara també fa uns dies a Ràdio Ciutat de Tarragona, a Baix Camp Ràdio, en el marc de Carrer Major, al programa de les 8 emissores del Camp de Tarragona, vam fer aquest especial dels 400 anys de la Concòrdia entre Montbrió i Cambrils, que per cert podeu recuperar tot aquest especial al nostre web. I nosaltres, per parlar de tota l'actualitat municipal de Montbrió del Camp, tenim l'alcaldessa de Montbrió, la Carmina Blay. Alcaldessa, benvinguda, sigui. Hola, bon dia, gràcies. Doncs, per començar, ja estem ja al tram final d'una legislatura, ara comencen ja la carrera electoral del 2023. Com ha sigut, primer, aquesta valoració de aquest primer mandat durant tots aquests 4 anys que complirà? Bé, per mi personalment ha sigut 4 anys una mica, podríem dir, alterats. Vam començar per situació personal amb una baixa de 6 mesos, que per sort tot va anar bé després, i després el que ens ha capgirat a tot el món, no? La pandèmia. Clar, gestionar una pandèmia amb la poca informació que teníem, amb la poca informació que ens arribava amb comptagotes, amb la improvisació, que veiem que s'improvisava des de govern i després tu a nivell local havies d'improvisar, amb molt bona voluntat per part dels regidors, i fent tot allò que podíem, no? Sempre amb una mica de por de si ho fèiem bé o no, no? Però bé, pensem que ens n'hem sortit, com tothom, i a poc vam anar poguent obrir, poguent començar a fer coses, però clar, la sensació una mica és que ha sigut una legislatura que han quedat moltes coses a nivell d'alcaldia, a nivell de govern, pendents de fer, pendents d'aplicar, i que s'ha treballat, hem treballat, però no com una legislatura normal, perquè no ho ha sigut. Evidentment, la dificultat de la pandèmia és allà, i com l'han gestionat des de Montbrió, en un poble que a poc ha anat creixent, és un municipi que ha anat creixent els darrers anys. Com ha sigut aquesta comunicació també amb els veïns i de més gestionant la pandèmia? Bé, doncs sí, Montbrió és el que tu dius, en 11 anys hem doblat d'habitants. Som 3.200, quan sempre havíem sigut 1.500. Bé, això per nosaltres també ho hem hagut d'anar gestionant a poc, els serveis són els que tenim. I bé, sí que és cert que durant la pandèmia, no, ens podíem acostar als ciutadans a través de les xarxes, sort n'hem tingut també, dels e-bandos, i bé, intentar fer tota la relació més propera que podíem al ciutadà, perquè no teníem atenció al públic, perquè no, es va haver de tancar l'Ajuntament, però tot i així pensem que vam aprofitar els mitjans que teníem, tant humans com tècnics, diguéssim, per poder arribar a la gent. Mm-hmm. Quina fita destacaria durant aquests anys? A mi se'm ve al cap una molt, molt clara, no sé si la compartirà, que és el que Montbrió va ser una de les viles termals, no? aquesta naturalesa, no?, que té Montbrió com a vila termal, i com a destinació també és un plus que ara tindrà com a destinació turística. Doncs sí, per fi hem pogut entrar dintre l'Associació de Viles Termals de Catalunya, i ara, mira, tot just avui al matí redactàvem perquè volem proposar els jardins de l'Hotel Termes com a patrimoni mundial europeu. Estem treballant a veure si podem optar a una candidatura a nivell d'Europa. En aquest cas, en Montbrió seria, a part del termalisme en si, perquè has de destacar amb alguna cosa patrimonial, nosaltres proposaríem els nostres jardins de l'hotel. Però sí, és important, perquè a nivell de projecció turística això ens ajuda molt. Mm-hmm. Amb el que hem dit, la pandèmia que ha condicionat moltíssim, quin és el punt que li agradaria també encetar per Montbrió i que no ha pogut deixar de fer per culpa de la pandèmia, o si hi ha algun projecte també en ment, no?, per Montbrió en aquest creixement exponencial que estàvem parlant ara mateix? Bé, projectes n'hi ha molts. N'hi ha que no s'han pogut fer per la pandèmia i d'altres que potser no s'han pogut fer per nivell de tresoreria o a nivell de pressupost. Així en concret, bé, recuperar, que ara quasi podíem dir que estem al 100% les festes com eren abans de la pandèmia. Ara sí que és una cosa que ja podem dir que ja està a tope, que ja podem complir el que volíem fer,
alguna obra, hi ha hagut alguna obra que, clar, no es va poder fer res, no podies contractar, estava tot parat, obres que s'han atreçat, que han començat ara, que s'havien d'haver acabat l'any passat, s'acabaran probablement al gener o al febrer d'enguany, i pel demés, doncs, bé, petits projectes que també haguéssim pogut fer i que tot això s'ha anat alentint, per tant, tot això queda aquí per seguir-ho fent. I tant que sí, i a més també poder també fer xarxa, no? Ara parlem una mica de la comarca del Baix Camp, amb aquestes sinergies, no?, que es creen entre els municipis del Baix Camp. Quina creu que és l'oportunitat, no?, que té davant, no?, amb Montbrió, també com a municipi també molt important, per poder encetar algun repte com a comarca del Baix Camp? Bé, pel que fa al Baix Camp, aquí vull dir que les relacions amb el Consell Comarcal del Baix Camp, doncs, són molt bones. És un ens supramunicipal que penso que funciona molt bé, els consells d'alcaldes també. La relació entre els pobles, els alcaldes i les alcaldesses del poble, els veïns i veïnes, és bona. Sí que és cert que ara des del Consell Comarcal hi ha una forta injecció a través de fons de Next Generation, i aquí crec que, bueno, nosaltres també hem intentat aixecar la mà, però bé, tots, per entrar a algun pla estratègic, principalment penso que és una bona oportunitat perquè com a Baix Camp injectem en turisme, turisme i en posar una mica més el que és el Baix Camp al mapa, que ja li tenim, però potser no tots els pobles del Baix Camp. I crec que és una oportunitat que com a comarca no hem de perdre. A més, també hem de parlar, ara comentava el tema de les festes, no?, que s'han reprès, però a Montbrió és un any molt especial, aquesta concòrdia dels 400 anys que es va fer la concòrdia entre Montbrió i Cambrils, amb tot aquell mapping que vam poder observar, amb, vaja, tot el que hem pogut veure, doncs, què dir d'aquesta celebració del 400 aniversari, que també va ser una jornada molt emocionant per Montbrió. Sí, va ser molt emocionant. De fet, l'emocionant és que la història hagi volgut que siguem el nostre equip de govern qui pugui celebrar aquests 400 anys exactes. El dia 4 de novembre del 2022 va fer 400 anys. Ha estat un repte, ha estat... jo crec que em sento orgullosa, o ens podem sentir orgulloses com a govern del que hem fet, de la celebració de la Concòrdia, amb recursos propis, l'edició del llibre, com hem arribat a explicar tots els convilatans la Concòrdia. I pel que fa al mapping, també m'agradaria deixar clara una cosa que crec que és de justícia dir-ho. Quan Acció per Montbrió vam arribar al govern, el 2011... cada habitant de Montbrió devíem 482 euros. Actualment hem reduït el deute i la deute per habitant de Montbrió, exercici tancat de l'any passat, vull dir que s'ha de revisar, són 71 euros. Això perquè ho remarco aquí? Doncs perquè el mapping, que sembla una cosa, és una cosa molt efímera i que és una cosa que val molts diners, no sabíem ni si el podríem fer, no? Perquè hem estat molts anys reduint deute i aquestes coses efímeres no han fet durant 10 anys cap foc artificial. I poder contractar un mapping, que sembla una cosa que tothom en fa i que tothom és útil a l'abast, per nosaltres ha sigut un esforç econòmic que per fi hem pogut fer, no? I crec que és una cosa que, evidentment, que és important per l'efemèride, però també és important perquè... feia molts anys que ho teníem en ment i no podíem disposar de la partida per a fer-ho i finalment doncs, també s'ha pogut fer. Igual que l'edició del llibre, amb un ajuntament amb els pocs recursos que tenim, enguany hem editat 4 llibres. Per tant, pensem que amb aquest any hem recuperat molt d'aquests 2 anys que havíem parat. Un esforç per fer això i també diverses accions, no? La xocolatada pels nens més petits, a poder també explicar-los, no? Tota aquesta història entre la Concòrdia entre Montbrió i Cambrils i sobretot també posar, no?, el Molló al centre, sí. I el mapping a l'Ajuntament, evidentment, sí. Explicant tota la història, no? Aquí també té aquest valor patrimonial. Sí, sí, el mapping vam treballar molt, s'ha explicat tota la història de Montbrió a través d'aquest espectacle visual, des del segle XII fins al segle XXI. Pensem que és un document gràfic, un document visual que ha arribat a tots els públics, als nens, als adults. I bé, pensem que
pues que s'ho mereixien els homes que fa 400 anys van lluitar per aconseguir la independència de Cambrils, i ha sigut el nostre reconeixement cap a ells. També parlem ara en qüestions de medi ambient, vaja, si parlem també de municipis com Montbrió del Camp, del Baix Camp, el sistema porta a porta és un dels sistemes que es duen a terme, però tot i així com ho porten a Montbrió, el tema de la brossa, de ser un municipi com Montbrió i també del Baix Camp, que té aquestes particularitats d'aquest sistema? Bé, el tema de la brossa a Montbrió és tema, podríem dir, és un tema complicat. S'ha de dir que els nivells de reciclatge no són els òptims que hauríem de tenir com a municipi. Fem campanyes, però també vull dir que la gent és molt incívica, no? És cada cap de setmana els contenidors està tot fora de lloc, tenim un munt d'impropis. Llavors sí que estem, com saps, al Baix Camp s'ha començat a porta, per exemple, els pobles del costat quasi tots. Nantros, en principi, d'aquí 2 anys hi entraríem, érem dels últims, hem firmat per voler entrar, i confiem que veure si en aquest any o dos les coses canviem i implantem el sistema porta a porta. Tot i que crec que és un gran problema de pedagogia. Com es consciencia a la població? Com... No sé, perquè costa molt, no? I llavors els veïns, clar, ens fan corresponsables d'aquest munt de brossa que hi ha sempre fora de lloc, i és cert, perquè tenim una responsabilitat, però és que hi ha moltes coses que no es pots controlar. I llavors, bé, fem alguna campanya, bueno, bastantes, hem editat enguany un tríptic des de la regidoria explicant com se recicla una altra vegada, quin ús n'hem de fer. També contractem, a banda, 2 vegades a l'any la deixalleria mòbil de la planta, que ve Montbrió. A l'escola, enguany s'ha fet tota una campanya amb els nens, se van regalar llapis, bé, moltes coses. Però tot i així, doncs, costa. Doncs celebrem que es pugui també fer aquestes accions, també, que el sistema porta a porta també entri a Montbrió del Camp, una acció que esperem. Alcaldessa, també a explicar també un altre dels temes candents i que també posa una mica al mapa i que hem de tocar, el tema de la sofrera de Montbrió del Camp, que va haver-hi aquest rebombori, no?, el pla secta, tot aquest simulacre que es va fer arreu del territori, tot i que en molts dels punts no va arribar en aquestes alarmes, i va passar d'aquí unes setmanes l'empresa de sofrera de Constantí. Com porta el tema el cas de Montbrió? Bé, a Montbrió no és una sofrera, s'ha de puntualitzar, és un magatzem de sofre. Serà, doncs, és una activitat que va entrar l'any passat, i des del primer moment, doncs, no ha agradat, evidentment, a Montbrió, o en un sector potser més de l'espart que és més proper a aquest magatzem de sofre. Clar, l'Ajuntament sempre hem dit el mateix. Si tu tens una llicència d'activitat reglada que compleix tots els requisits, tots els informes mediambientals, els informes de bombers, no la pots negar, perquè estaries en un cas de prevaricació. Llavors, sí que és cert que ara que va passar l'incident aquí a Tarragona, a Constantí, amb la mateixa empresa, alarmant més els veïns, des de l'Ajuntament ens hem tornat a posar les piles, demanant als bombers, demanant a l'OTAC que revisi molt millor, que revisi sobretot el tema d'incendi forestal, i així estem. De moment, l'última paraula la té l'entitat supramunicipal. Si finalment ells fan totes les al·legacions, perquè s'han fet al·legacions, perquè han d'afegir coses, han d'afegir esmenes, hi ha esmenes, doncs al final, no ho sé, esperant a veure com són tots els informes. Al final també és una qüestió de saber, no?, qui ho controla i qui no, perquè també hi havia moltes persones, no?, dient aquí li demano responsabilitats, i hi ha de vegades responsabilitats que ve de la Generalitat, de vegades és d'un ens supramunicipal. Al final també és un tema que al final no pots controlar, llavors, en el tema aquest. Doncs, alcaldessa, ja se'ns acaba el temps, però per acabar, doncs, aquests reptes de futur aquest any 2022 i a principis d'any de 2023, que també aquesta carrera municipal que ja s'enceta gairebé, que suposo que tindrà moltíssima, moltíssima feina, moltíssima il·lusió, moltíssimes ganes de poder encara, doncs, lluitar per Montbrió. Doncs sí, ara, ja, com has dit tu, encara ens queda feina. I després de preparar-nos per les properes, això sí, amb il·lusió, amb ganes,
i amb molts reptes. Amb molts reptes i moltes ganes de continuar fent el millor Montbrió per a tots. Doncs Carmina Blay, alcaldessa de Montbrió del Camp, moltíssimes gràcies per atendre'ns i moltíssima sort, i estarem ben pendents de tota l'actualitat municipal que passi a Montbrió del Camp. Molt bé, moltes gràcies a tu.